Anem a realitzar un nou mapa d'Instamaps on us mostrarem com treballar, com crear geometries de tipus polígon. Novament, des de la nostra galeria personal de mapes, anem a clicar al signe Més de crear, de fer un nou mapa. Ja som a l'editor d'Instamaps. I en aquest cas utilitzarem Dibuixar estils de polígons. Dibuixarem polígons. El que farem és dibuixar els volcans de la zona d'Olot de Santa Pau. Aquí a baix, Santa Pau. I anem a dibuixar els polígons contenidors d'aquests volcans de la zona de la Garrotxa. Podem canviar aquí prèviament el color amb què vull que es pintin aquests polígons. Anem a escollir un color verd. De la mateixa manera, per dintre també vull que es pintin amb aquest verd, però amb una certa transparència, 50%, i canviem. Ja he canviat. A partir d'aquí, si clico sobre el polígon, tots els polígons que vagi dibuixant se'm dibuixaran amb aquest color que he preconfigurat. Clico en el polígon i començo a dibuixar clic a clic l'àrea inferior de cada un dels volcans de la Garrotxa. En acabar, faig doble clic i ja tinc el primer. En aquest cas, anem a veure el nom d'aquest volcà. A la capa de fons que estem visualitzant ara mateix és la capa suau. Vaig al botó verd, vaig a fons. Estic visualitzant el mapa simple, que és una capa molt suau pensada perquè es vegin molt bé les geometries dels usuaris. Però si vaig a la capa topogràfica, veig que aquest és el volcà de Roca Negra, d'acord? Aquí, amb el nom d'aquest volcà, li posarem Roca Negra. Ja tinc aquest volcà definit. Si veig que el traçat no és prou acurat, sempre puc tornar a clicar sobre la geometria, entrar a l'edició amb el llapisset i anar ajustant els vèrtexs, tant els que ja he predibuixat com els que Instamaps em va situant intermitentment. Aquí, i acabar de fer el traçat una mica més adaptat, ja tenim el Roca Negra. Anem a dibuixar el volcà del Puig Sobià. Aquí les corbes de nivell poden ser molt interessants per dibuixar aquest volcà. Torno a l'edició, clico al polígon, torno a dibuixar amb el nivell de detall que jo considero oportú. En aquest cas, la base d'aquest volcà, i ara anem una mica ràpids. I aquest és el Puig Sobià. Doncs ja tenim aquí el Puig Sobià. Molt bé, anem a dibuixar un tercer volcà amb el mateix color. En aquest cas farem el de Santa Margarida. Cliquem i tornem a definir l'àrea inferior d'aquest volcà. I doble clic i novament farcim la informació i li diem que aquest és el Santa Margarida. Molt bé, ja tenim els tres volcans que volíem dibuixar. Recordeu que, si anem al botó verd, als elements del mapa i veiem les capes, veurem que tenim una capa que es diu Capa Polígon 1. Li canviem el nom i li diem Volcans. Aquesta capa conté tres geometries, com diu aquí, entre parèntesi. Podem consumir això en mode taula. Aquí tenim Puig Sobià, Santa Margarida i Roca Negra. Com no hem afegit res al text, el desactivem o esborrem definitivament aquesta columna perquè no ens aporta res. Ja ho tenim aquí. I finalment anem a etiquetar aquests mapes perquè es vegi el nom sense haver de clicar. Li direm que si volem que s'etiquetin pel camp Nom amb una mida de 14 i un color que es vegi sobre el verd, per exemple el negre,
ja està bé. Etiquetes i geometries, i acceptem. Aquí tenim l'etiqueta per cada un dels volcans. És hora ja d'acabar el que és la publicació del mapa. En aquest cas, el que farem és canviar. Podem deixar, en aquest cas, aquesta base topogràfica, està bé, és molt informativa. I finalment anem a publicar el mapa. Com que aquí no li hem posat un nom, haurem de fer-ho en el moment de publicar. Volcans de la Garrotxa. I novament, a les opcions per defecte, publiquem aquest mapa. Ja el tenim en línia. Visualitzem el resultat, ara, ja, en el visor del mapa. Aquí el tenim. Aquest és el mapa que hem fet. Aquí, tal i com ho hem publicat per defecte, l'usuari pot accedir a la capa, en aquest cas, la capa única Volcans. Pot canviar el fons i escollir, si prefereix, visualitzar l'ortoimatge, que és sempre una imatge amb la qual podem arribar a un nivell de detall més interessant. I el pot exportar, si li hem permès, en formats GeoTIFF o GeoPDF i fer una impressió del mapa resultant. Doncs aquest és un altre mapa. És el resultat de la publicació d'un mapa que conté geometries de tipus polígon.